Brossa, Terrats, Tàpies, Cuixart, Pons, Cirlot, Dadaisme. Laia Requesens i Joan Vall han dirigit a quatre mans un documental sobre una figura clau de la cultura catalana. Set de Dau Arnau ens apropa la figura del catedràtic, filòsof i sociòleg de l'art, Arnau Puig i Grau, un dels impulsors del moviment avantguardista a Catalunya, reconegut amb premis tan destacats com la Creu de Sant Jordi o el Premi Nacional a la Trajectòria Professional i Artística. Aquest documental podria ser considerat com un testament ideològic. Benvinguts a Cineastes Cinèfils, el podcast de Cinemes Girona. Joan Vallcarsunque i Laia Requesens acabeu d'estrenar Set de Dau Arnau, que ens parla d'un savi. A vosaltres el cine us ha fet més savis? Heu après coses transcendentals, coses vitals per la vida? Us ha donat exemples? Sí. La veritat és que moltes coses, amb la pel·lícula de l'Arnau, per exemple, la seva capacitat d'anàlisis dels detalls més petits i múltiples coses del món de l'art que surten a la pel·lícula. Sí, a nosaltres, jo puc parlar de mi, el cine m'ha donat la cosa concret del saber de què parlar, de què pot interessar. El que passa que tant la Laia i jo fem la cosa que ens interessa a nosaltres. No sé si al públic els hi pot agradar, però en el cas de l'Arnau, què va passar? Que el vam conèixer i el que no volíem era fer-li una foto només i dir aquí està l'Arnau i tal. Volíem conèixer-lo més i parlar amb ell. I la pel·lícula és això, conversa, reflexions i el seu punt de vista sobre el tema actual. I clar, quan has vist moltes cine, moltes pel·lícules i molts documentals, saps una mica el to. I el que no volíem era una entrevista. Volíem que ell s'expressés i digués el que li semblava en cada moment, sense esperar que fos una pregunta. Però suposo que el cine, a part de fer-vos més savis, o sigui, veure pel·lícules, també us ha servit per distreure-us. Actors còmics, actrius còmiques, gent que us ha fet riure des de la pantalla, pel·lícules que tingueu. Mira, la meva comèdia preferida és... Comèdia? Ostres, és que a mi les comèdies no m'agraden gaire. Ni les comèdies ni els musicals. A mi com a... Bueno, sí, Pink Flamingo. Estàs veient? Sí, John Waters. Pink Flamingo, sí, exacte. Aquesta m'ha fet riure molt. Jo de les pel·lícules que recordo més com a comèdia eren les del Jerry Lewis, les de part del professor Chifla o el Botones, les que els temes que feia tant com a director, com a actor i com a guionista, els que potser més m'han influenciat. També és el Luis de Funes, m'agradava molt, i espanyol, catalans no tant, però sí que m'agrada el cinema. No m'agraden els drames, en general. Els còmics sí que m'agraden. Anem al cine. On us asseieu? Ara esteu a la segona fila, però normalment sou de primeres, de la meitat, cap enrere, depèn de la sala? Jo m'agrada seure a l'última fila, però últimament estic perdent vista i vaig anant cap endavant. A mi m'agrada cap a la meitat i tocant si hi ha un passadís. La primera, la segona, no molt endavant, mai he sigut d'anar molt endavant. Més de la meitat cap enrere. La vostra pel·lícula preferida? També pot ser en plural, Sí. M'agrada molt Freses salvajes, Smoke. És que ara són les dues que m'han vingut així al cap. Jo, com a la majoria són cinema clàssic, m'agrada Laura, Crepúsculo de los dioses, També. Misfits, més cap aquí m'agrada molt Ojos negros, El desencanto, del Panero, també és de les que
sempre em miro quan les fan, i algunes pel·lícules d'evasió, però no tant. Anem al contrari, aquella pel·lícula que no us agrada gens. I potser té molt bona crítica, però vosaltres us heu adormit, us heu avorrit i no puc amb ella. Musicals? No, musicals no. I després, tantes pel·lícules que es fan per satisfer les baixes passions, que són la gran majoria. Jo, pel·lícules que no m'agradin, les oblido. No sé, és que no recordo cap i no sé que és... Tampoc m'agrada... Una de les pel·lícules que no m'agraden són les pel·lícules de terror que surten nens, que fan patir. Nens així, i estan allà cridant, tancant-se en una habitació, els veig patint, i, hosti, no m'agrada. No puc aguantar aquests que estan allà, o algun, jo què sé, o que violen algú, o no sé, a vegades m'afecta relativament, perquè sé que no és real, no? Però sobretot les de nens que criden, o que n'escridassen algú, o s'estan barallant. Gent barallant-se no m'agrada, en el d'això discutint, tant sigui a la televisió com al cine. Personatge de pel·lícula de culte inoblidable, Divine a Pink Flamingos. Divine i la seva mare. Allà a la banyera amb els menjanous. Sí. A mi m'agrada molt, abans que has dit pel·lícules, m'agrada molt la Dama de Xangai i pel·lícules d'Orson Welles, i m'agrada un personatge a Mr. Alcadín. Porteu molts anys fent cine. Per vosaltres fer cine és... És un gust, no? I un divertiment i una creació espontània del terreny i del moment. Bueno, en el nostre cas, com hem treballat tant junts, és comunicar-nos, Sí. i també és una cosa autobiogràfica. Sempre parlem de nosaltres mateixos, en el nostre cas. Tant d'aquí, gent que hem conegut, amb la que hem tropeçat, i tenim la necessitat de saber alguna més. I el cinema és comunicar, és mostrar i és saber que hi ha algú que t'està escoltant, també. Recordeu la primera pel·lícula que vau veure? Sí. E.T. Jo, bueno, de petita, dels dibuixos al Cinema Galileu va fer un programa doble que era de Disney, que era Robin Hood i Dumbo. Aquesta és potser de les primeres que ara recordo, que deu tenir 7 anys o 8 o 9, no sé, per ahí. Les vostres sales de referència quan éreu petits, quan éreu joves, els cines on més anàveu? Anava al Bosque, perquè el tenia a prop de casa, i també al Comèdia, i al París. El París es deia, no? Sí, El portal. exacte. Jo era més de sales així de repertori, sobretot a l'Spring, que era el meu preferit, i després al Savoy, al Monte Carlo, l'Alexandra, el Diagonal, però sobretot aquests primers són els que més m'agradaven, i també Filmoteca, evidentment. I el Balmes, jo ET la vaig veure en un cine que hi havia al carrer Balmes. No sé com... Cine Balmes. Cine Balmes. Vas plorar o no? No bueno, va afectar, va afectar, no sé si vaig plorar, però ara la veig ET i ploro quan està allà blanc, sí. Sí, però tothom recorda allò de mi casa, el dit, telèfon, tot això, però clar, és molt més el missatge. Allò que no el troben a dintre l'armari, Sí. s'amaga, o quan el disfressen. És tot ja no un personatge, és com reflexiu. I a més està inspirat en un gat, ho saps, això? Que el que va dibuixar, va dissenyar l'ET, es va inspirar en un gat. La cara de l'ET, la referència és un gat. Casualment ara venia la pregunta de amb quina pel·lícula heu plorat més. Ens quedem amb ET o n'hi ha alguna altra? Bueno, ens quedem amb ET, a veure si se m'acudeix alguna altra. A mi una que em fa d'això és la de Tuyo. L'escena final, que és com quan es dona compte que és
que és ella la que li ha comprat el quadre i tot això, hòstia, allà, Ja. i quan es retornen, que ha anat allà i ha tingut l'accident i tot això, hòstia. Bueno, jo amb la ballena últimament vaig plorar moltíssim, però moltíssim. Molt. Sí. Teniu o teníeu pòsters de pel·lícules a casa, al dormitori, quins? Jo no tenia cap pòster de pel·lícula a casa. Pues dibuixos. Sí, sempre m'he penjat coses estranyes a la paret, objectes. Sí. No tenia pòsters de cine. Jo tenia de festivals de cine, me'n recordo que tenia un de Mishima molt gran, al sostre, un de Wim Wenders, del Dashiell Hammett, i tu tenies a casa teva la col·lecció de la Pantera Rosa, Bueno, això sí. que diu que un dia li van entrar a robar a casa, que no hi eren, Sí, eren en vídeo, no? era amb VHS. Sí, tenia tota la col·lecció de la Pantera Rosa, que m'agradava molt. No tenia el pòster, però sí que em anava posant les caràtules a diferents llocs. I un estiu que tornàvem de vacances, me'n recordo d'arribar, de veure tota la casa remoguda, ens havien entrat a robar, i me'n vaig anar corrents al menjador i vaig veure que faltava la tele i les meves pel·lícules de la Pantera Rosa. O sigui, que els lladres eren aficionats a... I a la Coca-Cola, hi havia una Coca-Cola també per allà. Sí. Els Taviani, els Cohen, Laia Requesens i Joan Baicarsunque, és complicat dirigir a quatre mans? Com us ho feu? En el cas de Set de Dau Arnau, com va anar la cosa? Doncs molt fàcil, perquè nosaltres ens coneixem molt i de fet en els rodatges, bueno, en aquest especialment, va ser fet a partir de l'atzar, d'una frase que també l'Arnau va dir, de l'atzar, ens ha portat on ens ha portat, i aleshores quedàvem això una hora abans d'anar a fer el rodatge, sempre quedem abans, i a partir d'un llibre l'obríem així per atzar en una pàgina i el concepte que primer ens venia, més altres que nosaltres també vam anar preparant, era el que li llançàvem i ell a partir d'aquí anava afilant tots aquests arguments que sempre brillants que ell feia i fa. Sí, perquè ella i jo, entre curts i llargs, ja hem col·laborat amb 10 pel·lícules. Les anteriors, ell ha sigut sempre a càmera i també ha fet el so, tal. Per tant, ella sap quan estem fent un projecte, ja sap per on vaig. I ella em diu, escolta, això, podríem fer això, li podríem preguntar això. I era un projecte comú. El vam conèixer el mateix dia, bueno, jo coneixia una mica abans de l'Espai Brossa i tal, que me l'havia presentat el Vicenç, el Talló, i el dia que vam anar a casa d'ell, de fet vam anar junts per parlar, per conèixer-lo, i ja vam gravar allà, no? I era tant jo el que li preguntava, o ella com jo el que teníem la intenció de conèixer-lo i de tirar endavant. Llegiu les crítiques abans d'anar a veure una pel·lícula? Us fa decidir? Teniu crítics de referència? Mira, aquest coincideix molt amb els meus gustos, segur que m'agradarà. A mi Toni Vall m'agrada molt. Coincideixo bastant amb el seu criteri. Però no acostumo, si no és així, que no... Sí, no. En el meu cas, puc dir que no, mai m'ha interessat l'opinió de ningú. No sé, és que el que opini una altra persona no ho llegeixo. No ho busco, no? Però quan m'ho trobo, doncs és això, no? Quan algú diu alguna cosa m'agrada o no m'agrada, és la seva opinió. És com si algú em preguntés, jo el que li dic és com un llibre, llegeix-te'l o ves a veure aquesta pel·lícula. Diu, és bona, és dolenta. L'opinió d'una altra persona per mi sempre ha sigut molt secundària. De jove ja no ho feia tampoc, llegir les
de La Vanguardia, el periòdico, esta sí, esta no. Mirava lo de les estrelles, si tenia 2, 3 estrelles, això sí, o una cosa que hi havia, no sé si a l'Ola, o no sé què, que hi havia com una butaca, i l'home dormint, o l'home badallant, o l'home aplaudint, això em feia gràcia, no? Que eren com uns dibuixets que sortia un o un altre, en una revista, no sé quin era. Però generalment no llegeixo res de ningú perquè no em guio per res, em guio per mi, per la intuïció. Per cert, les crítiques, els comentaris, els articles sobre Set de Dau Arnau, què han dit, què han destacat? Què és el que ha provocat més curiositat de la vostra pel·lícula? Bé, ha sigut molt ben rebuda. Hem tingut molt bones crítiques i espero que segueixin igual. De fet, penso que és una pel·lícula que agrada molt a la gent perquè és com una classe magistral amb l'Arnau, no? Una mica és tot el que va voler dir de diferents temes, de l'art, i cada vegada que la veus, doncs et fixes més en uns comentaris o en altres i és molt interessant, la veritat. Però sobre les crítiques han sigut bones. Sí, sobre... Sí. El que ens agrada és que les crítiques és de la gent que l'ha conegut, que és la majoria de gent que ve a veure-la i tal, i a tothom que l'ha conegut diu, hosti, és que és autèntic, és que és ell, és que m'agrada tornar-lo a veure, tornar-lo a reviure, i no és una ficció, és l'home dient les seves coses i sempre aprenent i amb els nous conceptes moderns, o sigui que no s'havia quedat amb el tema dels anys 50-60 del 10 al 7, sinó que parlava de coses actuals, de política, dels moments que estem passant i sobretot això, la crítica no de diaris, sinó la crítica de les persones, dels seus amics que venen i, hòstia, com m'agrada i tot això, i tornar-lo a sentir i a veure i que realment el reconeixien, que a vegades veus una persona en una pel·lícula i diu, bueno, però no, aquest com deia el que volia, doncs estan encantats en tornar-lo a veure. Evidentment no és l'únic document que hi ha sobre l'Arnau, perquè si busques pues, el trobaràs en coses que li han fet més institucionals, però agrada molt per la seva passió quan parla i riu i comenta les coses. A part de cineastes, sou fotògrafs. A qui us hauria agradat fotografiar o qui heu fotografiat i us ha encantat per la seva cara, pel seu carisma, per la seva personalitat? Respon tu primer? Jo, bueno, com a fotògraf... Clar, jo he anat 33 anys al Festival de Cannes com a fotògraf, per revista, el Dirigido por, Imágenes, i clar, he fet fotos a tots, des del Paul Newman, Elizabeth Taylor, no sé, a Sofia Loren, i sobretot directors. El que més m'ha agradat són els directors, i un dels que més m'ha agradat ha sigut Godard. I després d'aquí espanyols, pues, Carlos Saura, també, i d'actrius Lauren Bacall o Claudia Cardinale, gent que, a part de ser espectacular, eren simpàtics i eren agradables. Pocs han fet així, et posen aquesta cara de dir, ostres, i a més et donen les gràcies, moltes vegades, no? Els que són més coneguts i més estrelles són els més agraïts, Mastroianni, aquesta gent, no? És aquell que vaig fotografiar jo, que ara no em surt el nom, que el vaig fotografiar amb tu. Werner Herzog. Sí, a l'Herzog. Mai em va fer il·lusió fotografiar l'Herzog. I aquí m'agradaria fotografiar, doncs... No ho sé, ara quan estem fent el rodatge d'una altra pel·lícula que dirigeix el Joan, Biblioteca de Pedra Seca, i passaran molts artistes de primer ordre i jo porto la meva càmera analògica i també moltes ganes de fer els retrats de tota aquesta gent. De pintors, de poetes i bueno, la majoria són escriptors perquè és una pel·lícula sobre el món de Vicenç Altaió i la seva biblioteca i interactuen la gent que estan representats a la biblioteca.
l'última pregunta que fem a tothom. Una reivindicació, una crida per protegir les sales de cine. Per què sempre han d'haver sales de cine i s'han de mirar que no desapareixin, perquè és el millor lloc on veure les pel·lícules? Perquè és la poesia, no?, d'alguna manera, del cinema, o sigui, i és el sentit de poder anar, de veure una sala gran, de que el so t'envaeixi, de les crispetes, de tot aquest ritual que no podem deixar perdre, sota cap concepte. El cinema és un art i és una cosa que és col·lectiva i s'ha de veure compartit i has d'anar al lloc on l'has de veure. Igual que tu, si vols veure un quadre, vas a un museu i el veus en el seu espai, no? Pues el cinema, el seu espai és una pel·lícula de cinema, el seu espai és una sala de cinema. I si el veus amb 300, 400 o 2.000 persones, encara millor, és l'espectacle. El cinema és això, és un show i espectacle, i s'ha de veure amb un so i amb unes dimensions, perquè si nosaltres fem una pel·lícula per veure's així petit o així d'això, ho faríem d'una altra manera. I nosaltres ho fem perquè es vegi i el públic té una mirada i una oïda i es veu en el cinema. A casa es poden veure les coses, però no és el mateix. No és el mateix. A casa pares, t'aixeques, et lleves i te'n vas a donar una volta. Al cinema has d'estar allà, no? I no pots escapar-te. Bueno, pots escapar-te si vols, però el cinema s'ha concebut per... Sí, no, és això, no?, que és com que el món es para, perquè és el que dius, a casa et distreus, no sé què, t'aixeques, i en canvi el cine para tot, el mòbil també para, i et fiques a la pel·lícula, no? Molt més... Tens els sentits Sí, per allà, i no per una altra cosa, si has de sopar, si et truca algú, si entra no sé què, si ara ve el gat, o si ara ve... No, ara estàs perquè has d'estar, que és el cinema i és el que el projecten per tu, només. Doncs moltes gràcies i molta sort a Set de Dau Arnau. Aquí estarem. Cinema Girona, 4 sessions espectaculars. sí. Els dimecres a les 8. Rolling, rolling, rolling. Yeah!